No, fas de Quique, nom també ben nostravi. No li agrada que es digui Quique. No m'agrada que... No li agrada que es digui Ja Quique. està, no m'agrada perquè que... sona espanyol i no li agrada. Ja està. O sigui, bueno, aquest supremacisme. No. Arriba, Franco! No, a veure... Cartells, que això es pot treure de context molt fàcilment. La Renfe ja em fa tantes que estic esperant un tren i em diu que trigarà una hora més perquè hi ha hagut una caiguda de catenària de... No sempre. No sé què és una catenària. No, sempre cauen. Hòstia, tu, semblen el Juan Carlos una mica. Els em diuen, tu tens OnlyFans? Digo, no, no vull ensenyar. Ah, t'han preguntat si tens OnlyFans. Ai, pues aquí hi ha un... Escolta, és Una un... mica Si la botiga no tira... La gent està mussalida, Venía el amigo, yo te llamo mi amigo si quiere liar contigo. Sí. I per què a mi mai m'ha passat això? Vaig a relatar una confidència amb confidència. M'encanta. Vaig perdre els pantalons a una discoteca. L'Enric vol guanyar amb el CC. Tu digues feliç, però ves feliç. Un musical. Espera, deixa'm pensar. 3, 2, 1. Company. Però què? Però tu, perquè és el teu preferit. Però i què? Però estem parlant de coses que... l'Enric? Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància amb Gerard CC, Marina Bou i Aida Llop.